Hola de nou, en aquest vídeo parlarem sobre formats condicionals, que és una de les eines més fetes servir del full de càlcul també. Què fan els formats condicionals? Doncs el que fan els formats condicionals és, segons unes regles, les cel·les adopten un format o un altre. Es poden posar en verd, en vermell, poden canviar el tipus de lletra, depenent del seu valor. Això per què ens serveix a la pràctica? Doncs imagineu que vull fer un semàfor de notes, que és el que farem en aquest vídeo, que vull que les notes bones estiguin en verd, les notes normals en groc i les dolentes en vermell, o taronja si estan entre dolentes i normaletes. Val? Doncs això m'aniria molt bé per reconèixer ràpidament si aquell alumne té una bona nota o no, en lloc d'haver de llegir el valor, ja seria molt més visual. Llavors, per això es fan servir tant els formats condicionals, perquè amb una mirada ràpida ens ajuden a entendre les dades. Com s'aplica un format condicional? El primer que he de fer és decidir en quina columna vull aplicar el format condicional. Jo ho vull fer per la nota mitjana, ho podria fer també per les altres, però en aquest vídeo ho farem només per la mitjana. El que he de fer és seleccionar l'interval, tot l'interval, pel que vull fer el format condicional. Llavors, l'interval vol dir totes les cel·les. Llavors el que faré és posar-me a la cel·la J2, que és la columna de nota mitjana, i faré Ctrl-Shift i cap a baix i seleccionaré tota la columna. I faré Shift cap amunt per no agafar la fila de totals o el peu de pàgina. Llavors aniré a format condicional, i aquí ja puc aplicar les regles. M'apareix l'editor de regles de format condicional i aquí em diu per quin interval ho estic aplicant i quina és la regla. Llavors anem a definir la regla. Jo el que li diré és que si la nota és més gran que 7, m'ho posi en verd. Clicaré fet. I ja veieu que totes les que són més grans que 7 es posen en verd. I ara afegiré una altra regla. Important, en aquest cas, les nostres regles no coincidiran mai. És a dir, que seran excloent unes de les altres. Llavors ens és igual l'ordre, però que sapigueu que l'ordre en el que poseu les regles és jeràrquic. Llavors és important que si teniu regles que no són excloents, sempre ordeneu jeràrquicament, és a dir, que primer poseu la regla que voleu que s'avaluï primer. És a dir, el primer que mirarà el full de càlcul és si és més gran que 7. Si no és més gran que 7, se'n va mirar la següent regla. Però és important que entengueu que aquí podreu moure les regles per donar-los jerarquia. Tot i que en aquest cas, com són excloents, mai un valor estarà complirà dues regles alhora, llavors no aplica. Però si apliqués, tinc aquest marge d'ordenar la jerarquia de les regles. Llavors afegeixo una altra regla, l'interval és el mateix, i jo el que li diré és que si està que hem dit entre 5 i 6, no? Si està entre 5 i 7, perdoneu, li posarem un groc. Perdoneu, aquí un groc i li direm fet. Ara li direm que si està entre 4 i 5, me'l posi taronja. Això d'estar suspès per poquet, hem de veure. Llavors, taronja. Sí? Fet. I llavors li direm que si està per sota, perdoneu, si és més petit que 4, és més petit que 4, me'l posi vermellot, perquè aquest alumne sí que s'ha de posar les piles. Perdoneu, faig Ctrl-Z perquè he tocat la lletra, també es pot modificar la lletra. Ara he fet Ctrl-Z i m'ha sortit, no passa res. Així mireu com es poden modificar les regles. Aquí teniu la jerarquia de regles i aquesta l'hem feta malament, no? Llavors, perquè em surt en verd i vull que em surti en vermell. El que li dic és que si és més petit que 4, sigui vermell. I aquí sí que clico fet. I ara ja tinc tots els colors. Què passa? Que aquí les mitjanes mai hem sigut molt benevolents quan ens hem inventat les dades i no hem posat cap nota per sota del 4. Però, si per exemple modifico manualment aquí, li poso un 0,
la mitjana passa a ser un 3,33 quasi, i es posa en vermell, val? Està funcionant. Ara faig Ctrl Z i així torno a les dades que vosaltres també teniu. Val? Llavors, quan estic per sobre d'una cel·la que no té format condicional, les regles de format condicional estan buides, val? Però quan em poso en una cel·la que sí que té format condicional, ja m'apareixen totes les regles que apliquen a aquesta cel·la, val? I també m'apareix l'interval. Parlant d'intervals, vull ensenyar-vos una cosa sobre la robustesa d'aquestes dades, val? Si anem a baix de tot i, si us plau, traiem al peu de pàgina la fila de totals, això es fa en el menú de la taula, format de taula, i deselecciono l'opció de mostra al peu de la pàgina de la taula, val? Us hem parlat de la robustesa de les taules, que si afegim un registre tot s'arrossega. Doncs anem a veure què passa quan afegim un registre aquí al final. Val? Afegirem l'alumne Mercè Marín Cuesta i aquí li poso femení, li poso la classe Josep Carné, li poso el grup de desdoblament 2 que no té PI i aquí li poso les notes que apareixen al llibre de continguts, 6,9, 9,8, 4,7 i 7,5 i em calcula la mitjana, és un 7, hauria d'estar en verd i no apareix. De fet, si em poso aquí ja veig que no hi ha cap regla aplicant aquesta cel·la. Aquesta és una de les excepcions de la robustesa de les taules. Llavors, com ho podem solucionar? La forma difícil? Doncs jo podria venir a una de les cel·les que sí que aplica el format i canviar l'interval. Veieu que l'interval on aplica és des de J2, que és el primer registre, fins a J103. I aquest alumne ja està a la J104. Doncs podria entrar, modificar i a l'interval dir-li que és 104. Fet, i ja se m'aplica, però ho hauria de fer per totes perquè imagineu que canvien les notes i en lloc d'un 7,2 fos un 6,2. Doncs ho faig per totes les regles que he creat. Val? Això seria l'opció difícil. Quina és l'opció recomanada? Doncs ja us ho vam dir en els primers blocs del mòdul que el recomanable sempre que inserim un nou registre en una taula és fer servir l'opció d'insereix una fila en el mig, en el mig de les dades. Per exemple, jo aquí insereixo una buida i bàsicament el que faré és copiar el que hi ha aquí. Però perquè no us penseu que copiant i enganxant és la raó per la qual es copia el format, el que faré és, em poso aquí sobre i li diré clic dret i suprimeix la fila de taula i ho torno a fer. Llavors aquí li dic que m'escrigui Mercè Marín Cuesta, femení, Josep Carné, desdoblament 2, no té PI i som-hi amb les notes 6,9, 9,8, 4,7 i 7,5. Però ja veieu que aquí, sense que jo faci res, com l'he posat entremig, el format ja ha canviat sol. Llavors, davant del dubte, sempre inseriu les dades entremig dels registres, perquè així us assegureu que si teniu un format condicional us funcioni. Això és la raó per la qual en el bloc 2 us hem recomanat que feu servir aquesta opció. I això seria tot sobre els formats condicionals.